El Sol acompanya una nova iniciativa per l'esport a la ciutat de Badalona, el primer torneig de tecvoli o de vòlei taula de l'Estat. La platja del Pont del Petroli emmarca una cita exclusiva pels badalonins, que quedaran enamorats d'aquest esport. Una taula corba ocupa el centre del camp i dos parelles d'equips s'enfronten en un esport que barreja el vòlei i el tennis taula. We are playing it on a curved table, which called tech table, and we use this table for multiple purposes. So our first flagship sport is tecball, which is a football or soccer-based sport. But what you can see behind me and what's the whole event in Badalona about, it's a volleyball based sport. It's called table volleyball or tech volley. Durant tot el cap de setmana s'ha disputat el torneig amateur dividit en categoria masculina i femenina. El primer premi, valorat en 3.000 euros, ha marxat en les dues categories cap a Estats Units, un dels països punters de l'esport. Un total d'11 països diferents han participat al torneig de Badalona. We have 11 nations, we are really satisfied with that, and I'm really happy that we could introduce not only tech volley to Badalona, but we could even introduce Badalona to all of these 11 countries. So we hope that in the future this number will grow up to, you know, the limit is the sky. Aquest és l'escenari on s'està disputant el primer torneig de tecvoli que arriba aquí a l'Estat espanyol per primera vegada i ho fa aquí a Badalona. La Federació Internacional de Vòlei Taula, conjuntament amb la Federació Catalana de Vòlei, han signat un acord de col·laboració per tal d'introduir aquest esport a Catalunya. Molts usuaris d'aquí, del Passeig Marítim, han volgut provar aquest esport i veure quines sensacions tenies. Veurem, d'aquí uns anys, aviam si el tecvoli se situa dins del mapa de Badalona com un dels esports punters.